La compra pública responsable és un sistema de contractació que apliquen les administracions públiques on, en tot procediment de licitació, poden incorporar, i de fet han d'incorporar, criteris socials, mediambientals, ètics. Però més enllà d'això, nosaltres entenem que una compra pública responsable s'executa quan, a més, s'apliquen criteris de selecció de contractista de qualitat-preu o cost-eficiència i s'apliquen altres tipologies de mesures, com poden ser uns bons càlculs econòmics on es basin en preus de mercat i, a més, que es tingui consideració de la tipologia d'empreses licitadores que podrien accedir en aquest volum de contractes, tenint en compte, per exemple, qüestions com la solvència tècnica i econòmica mínima necessària per poder concórrer. Des de l'administració pública existeixen, previstes en la pròpia llei 9/2017, mecanismes que permeten que es pugui impulsar una compra pública responsable. Nosaltres ens agradaria destacar alguns d'aquests. 1. Establir un sistema de relació qualitat-preu en lloc d'oferta més avantatjosa, el que ens determina és que podem estar cercant un equilibri entre les qüestions econòmiques i les qüestions de qualitat que poden permetre accedir a contractes a empreses on la seva part de valor, la seva part d'impacte pot tenir un pes essencial en la pròpia adjudicació més enllà d'una rebaixa o d'una oferta econòmica en particular. 2. L'aplicació de criteris socials, mediambientals i ètics. Aquests criteris es poden aplicar en qualsevol procediment de contractació i els podem aplicar de dues maneres diferenciades. Una, com a condició especial d'execució, que seria una obligació que imposem a complir per part de l'empresa adjudicatària, o com a criteri automàtic, cercant que les empreses puguin acreditar o comprometre's a complir una sèrie de requisits a canvi d'una puntuació en el sistema global d'adjudicació d'aquell contracte. 3. No existeix una compra pública responsable sense un bon desplegament econòmic. Això implica que quan calculem els pressupostos base de licitació, els quals desglossem entre despeses directes, indirectes i benefici industrial, aquests estiguin adequats al preu de mercat i que realment permetin que les empreses puguin presentar les seves ofertes competitives a nivell de rebaixa econòmica, però que tot i així pugui cobrir totes aquelles necessitats que hauran de fer front per executar aquell contracte. I quarta, també considerem interessant com un element que podríem destacar per fomentar la compra pública responsable, que és el diàleg público-privat. Existeixen mecanismes com les consultes preliminars al mercat o jornades de contractació que el que permeten és establir diàlegs amb la nostra economia de proximitat, amb el nostre teixit productiu, perquè aquest teixit estigui alerta en aquells contractes que nosaltres hem d'impulsar i de la mateixa forma establint diàlegs on la pròpia administració pot construir licitacions que estiguin més acurades a realment el funcionament actual del mercat. Des de la pròpia llei 9/2017, que és el context normatiu actual, ja es fomenta i s'indica en diferents articulats que cal fomentar l'accés a l'economia social i a les pimes a la contractació pública. Això, més enllà de mesures com poden ser l'aplicació dels criteris socials, mediambientals, ètics i de tota la seva tipologia, també implica el compliment normatiu d'instruccions que estan previstes en la pròpia llei, com per exemple la construcció dels contractes a través de lots. Els lots són una eina per fomentar l'accés a la petita i mitjana empresa i a l'economia social en diferents termes. 1. És un element favorable perquè el poder licitar a un lot d'un contracte amb un global més important facilita que empreses que tenen poca solvència tècnica o econòmica puguin accedir a través dels seus propis mitjans. 2. El fet de licitar en lots els contractes també facilita la concurrència de pimes i d'economia social perquè estem obrint el mercat. Els contractes que tradicionalment s'adjudicaven a un sol contractista i els transformem en contractes per lots, el que estem fent és obrir el mercat, donar oportunitats a noves empreses, a entitats emprenedores, a altres organitzacions que tradicionalment no han accedit al mercat de la contractació pública i que poden tenir serveis, formes de treballar, valors que poden encaixar i s'alineen molt amb la voluntat de la pròpia administració. I 3. El fet de poder limitar el nombre de lots que s'adjudiquin a la mateixa empresa en la mateixa licitació també és un mecanisme que ens permet poder
permetre l'accés a noves empreses, a noves organitzacions en les nostres licitacions. La llei 9/2017 ja va incorporar en el seu articulat que és obligatori incorporar algun criteri social, mediambiental, ètic en els processos de contractació. Aquesta aplicació d'aquests criteris es pot fer tant com a mesura especial d'execució com a criteri automàtic. Una eina molt interessant que han desplegat algunes administracions locals és la pròpia construcció d'una guia de compra pública responsable o guia de contractació público-social, eina que exigeix una tasca important per part d'administració, però que ens permet poder construir un decàleg, una guia on establim com desplegarem aquests criteris, a través de quins clausulats, com es supervisaran, com es fiscalitzaran. Aquesta guia l'entenem que té un doble ús, tant de caràcter intern, perquè des de les pròpies unitats promotores sàpiguen quines possibles clàusules poden aplicar en processos de licitació, com de cara a les empreses que sàpiguen quin tipus de clausulats es poden trobar en licitacions reals del seu interès. Per la nostra experiència, les principals dificultats que trobem en organitzacions de l'economia social i solidària o de les petites i mitjanes empreses a l'hora d'accedir a la contractació pública són de diferents àmbits. 1. La formació. Moltes vegades trobem organitzacions que no estan avesades a treballar en contractació pública i, per tant, troben una barrera administrativa de coneixement a través de la qual se'ls fa complicat entendre el funcionament dels procediments, com han de licitar, tots els aspectes més formals. Per tant, considerem que és molt interessant poder oferir formacions, acompanyaments a totes aquestes organitzacions per tal que se'ls faciliti l'accés almenys a la concurrència de licitacions. 2. Les característiques de l'economia social i solidària, en general molt assimilable per volum econòmic a pimes, determinen que tenen una limitació en quant a la solvència tècnica i econòmica que poden acreditar. Per tant, quan dissenyem processos de contractació hem de ser sensibles a que si establim criteris de solvència tècnics o econòmics molt elevats, aquestes organitzacions no podran concórrer a través dels seus propis mitjans. La manca de solvència tècnico-econòmica no ha de ser un impediment de cara a les organitzacions per poder accedir a contractes. La llei preveu dos mecanismes principalment que faciliten superar aquesta barrera. El primer i més interessant és el que es desplega en el seu article 75, que és la integració de solvència per mitjans externs, que el que ens ve a explicar és que una organització pot licitar integrant la solvència d'una altra organització o empresa. D'aquesta manera, la solvència resultant és la suma de les dues parts. Un segon mecanisme que preveu la llei és crear una UTE o Unió Temporal d'Empresaris, que en aquest cas seria crear una empresa temporal per gestionar aquell contracte i, per tant, la solvència d'aquesta empresa temporal, d'aquesta UTE, és la suma de totes les seves membres. De fet, inclús la llei permet que la pròpia UTE pugui rebre solvència aplicant l'article 75, és a dir, que pugui rebre solvència també per mitjans externs. Des d'una perspectiva de l'economia social, és molt important tenir en perspectiva la línia d'intercooperació de cara a l'accés i al treball amb la contractació pública. Però com podem intercooperar? Hi ha principalment tres maneres. Podem intercooperar a través de la subcontractació, és a dir, hi ha contractes que ens permeten subcontractar una part d'aquella execució a una segona empresa o a una tercera empresa. Una altra manera seria integrar en solvència per mitjans externs, que en aquest mecanisme no implica que jo participi activament en l'execució econòmica d'aquell projecte, sinó que el que estic fent és un suport, una intercooperació per tal que una altra organització pugui accedir a aquell contracte. I una tercera via seria construint unions temporals d'empresaris, a través de la qual sí que
treballem de forma conjunta, ens repartim el contracte, establim quins percentatges i quines tasques estableix cada una de les seves membres i executem de forma conjunta aquell contracte. La Llei 9/2017 incorpora dues disposicions que no és que fomentin, sinó que garanteixen la contractació d'empreses d'economia social. La primera és la disposició quarta, que regula els contractes reservats. La llei permet que puguem reservar qualsevol tipus de contracte a empreses d'inserció o centres especials de treball d'iniciativa social. Aquests contractes poden ser de qualsevol naturalesa i no tenen més limitació que la pròpia limitació dels seus procediments. De fet, la llei obliga a que dins del pla anual de contractació de cada administració estableixi quin percentatge de contractes voldrà reservar durant aquell any d'execució. També tenim la disposició 48a. Aquesta regula que, per determinats tipus de contracte, de CPVs, molt vinculats a aspectes de l'àmbit de la cultura, social, sanitaris, podem reservar aquests contractes per una tipologia d'organitzacions que compleixin una sèrie de requisits i que aquests requisits estan alineats amb la forma jurídica o la forma de treballar de l'economia social i solidària, com pot ser el repartiment de beneficis amb criteris de participació o com pot ser organitzacions de caràcter democràtic en el seu funcionament societari. Aquesta disposició 48a sí que té més limitacions. Aquesta reserva només pot tenir una durada com a màxim de 3 anys i l'empresa adjudicatària no pot haver prestat aquest servei, obra o subministrament en els 3 anys anteriors. Des de Facto Cooperativa acompanyem tant organitzacions de l'economia social com administracions públiques en processos de contractació. Amb les organitzacions d'economia social oferim programes formatius i acompanyaments i assessoraments per tal de millorar les seves competències o acompanyar en processos de contractació en particular. Amb les administracions públiques treballem tant donant suport a l'elaboració de procediments de contractació, és a dir, elaboració de plecs, informes, anàlisis econòmics, però també oferim serveis d'assessorament i formació especialitzada, no només al voltant del que és la contractació pública, sinó també sobre les estratègies de foment de la compra pública responsable en les pròpies administracions.